Bona tarda. Avui és dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. De fet, cada dia ho és, però avui encara més. Aquesta tarda, a 8 del dia, parlarem del perfil de diferents dones que han escollit camins personals i professionals ben diversos. La que s'ha dedicat professionalment a allò que ha volgut i ha hagut de fer sacrificis, la que compagina feina i família o la mestressa de casa. També sabrem quines són les dones més poderoses del món actualment. I en esports parlarem de la ressaca del partit d'ahir del Barça contra el Bayer Leverkusen, el gran triomfador al marge dels blaugrana, Messi, el fenomen. De fet, repassarem què s'ha dit d'ell i és que cada cop hi ha menys dubtes que ens trobem davant del millor jugador del futbol mundial. Ho debatrem avui amb Joan Josep Pallàs i Jordi Costa. I a la part final del programa entrevista la consellera d'Ensenyament Irene Rigau, tot arran de la resolució del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que avala el model d'immersió lingüística en català i demana que es garanteixi l'escolarització en castellà als nens de les 3 famílies que ho denunciaran al Suprem. Tot això i més coses aquí a 8 al dia.